Este febrer ha fet 3 mesos que l'Ajuntament de Deltebre ha posat en circulació l'Eurodelta. Es tracta d'un ajut inclòs al Pla de Reactivació Socioeconòmica que té l'objectiu d'ajudar famílies en situació de vulnerabilitat i de dinamitzar el comerç local i de proximitat davant la crisi actual. De moment, s'han emès diferents tíquets de 5, 10 i 20 eurodeltes repartits en 1.717 bitllets entre 78 famílies que han rebut 18.900 euros a bescanviar als 73 establiments locals que fins ara s'han adherit a la xarxa Eurodelta. M'ha ajudat molt, perquè és una cosa per al poble que està molt bé i jo per almenys faig coses que abans no feia, que vinc comprant en això i sigui aquí al carnisseria, sigui a una altra botiga, vaig en això, compro i va molt bé. Ajuda perquè s'han de pagar alquilers, s'ha de pagar llum, s'ha de pagar aigua i arriba un moment que no podem menjar, ho he de dir clar. No podem menjar. Tenim lo de Càritas també i això, però no... Bueno. I això ens ha ajudat molt, perquè vens, compres car, fiques al congelador i almenys saps que tens uns dies o un d'allò per poder menjar. L'Eurodelta també suposa una gran ajuda per als diferents comerços del poble, tant des del punt de vista econòmic com de promoció. És tot, el flux de diners que veus que cau degut a la pandèmia. Això era una injecció que es podia fer, que l'Ajuntament la va fer i nosaltres veiem que era positiva de cara a nosaltres, de cara als clients, de cara als nous possibles clients que ens quedarien després de que ens coneguessin mitjançant aquesta publicitat d'alguna manera i ajut. És una mica el tot, és dones i reps a canvi. Amb aquesta mesura, l'Ajuntament de Deltebre aposta per reactivar l'economia del municipi fent costat a la ciutadania i als establiments locals. Una de les mesures per ajudar en aquell moment a les famílies que havien estat per motius econòmics afectats per la Covid o pel temporal Glòria. A partir d'aquí hem anat fent diferents modificacions amb la intenció de que moltes més famílies del nostre municipi se puguen acollir. Més enllà de la crisi del Covid i dels temporals, es pretén que l'Eurodelta segueixi en circulació i s'instaure com una eina més per ajudar la gent del municipi de Deltebre.